Molt bona nit, benvinguts a casa vostra, benvinguts a la Rambla. Perquè la qüestió és que avui ramblegen amb nosaltres, per exemple, el filòsof Bernat Adéu. Què tal, Bernat? Malament, gràcies a Déu. Saludem també l'Àlex Salmon, el director del Mundo de Catalunya. Què tal, Àlex? Bona nit, molt bé. Saludem també a l'advocada Anna Boza. Què tal, Anna? Hola, molt bé. Dia intens, estàs preparada? Sí, i tant que sí. Gràcies per estar amb nosaltres. A la Inés Arrimadas, diputada del Parlament per part dels Ciutadans, la que veu de veure. Què tal, Inés? Bona nit, molt bé. Anem-hi? Sí. Caram, quin català més bo que tens, Inés, de veritat. Gràcies per estar amb nosaltres. El Roger Muntanyola, secretari general d'Unió de Joves. Què tal, Roger? Molt bona nit, què tal? Té bon català, la Inés, sí o no? Fantàstic. I molt de mèrit, a més a més. Exacte, exactament. I el David Elvira, economista, bon amic del programa, del Rambla. Molt bona nit. Gràcies per ser amb nosaltres. 32 milions d'euros. Ni més ni menys, repeteixo la xifra, que 32 milions d'euros són molts diners. És la xifra que Jordi Pujol Ferrusola hauria mogut amb comptes bancaris a l'estranger. Aquest és el primer tema per debatre aquesta nit a la Rambla. D'entrada, pregunto, tot això que hem sabut avui, aquests 118 moviments bancaris, d'entrada sabem que hi ha constància d'aquests, potser n'hi ha més o potser després n'hi ha menys. 30 i escaig milions d'euros a diferents paradisos fiscals, etcètera, etcètera. Corrobora la versió aquella que vam sentir fa uns dies de Maria Victòria Álvarez, la que durant un temps va ser exparella, exnòvia, exrullet, no sé com dir-ho directament, del senyor Jordi Pujol Ferrusola, sí o no? Li doneu més credibilitat a partir d'avui? Bernat Adéu. Jo el que m'agradaria en primer terme és apel·lar a la responsabilitat dels mitjans. En temps convulsos on la gent tendeix a histeritzar-se, tendim els ciutadans a histeritzar-nos, penso que és el deure informar sense sensacionalisme dels mitjans. Això és un problema que passa tot arreu amb molta gent i la sensibilitat de cadascú et fa ser més sensible en un cas que en l'altre. Però bueno, jo crec que aquesta informació és un element més que ens fa dubtar de la moralitat o la legalitat fins i tot de les finances o les activitats de la família Pujol. I aquesta notícia és interessant o genera interès si ben és cert que aquest home no és un polític, és perquè és el fill del Jordi Pujol. És el fill de Jordi Pujol, no és l'únic, no és un cas aïllat a dintre de la família, que sembla que tenen un patrimoni increïble. És un dels tres o quatre fills que semblen que tenen negocis, bueno, almenys que generen dubtes, i a més perquè hi ha un element molt clar, i és que, clar, hi ha gent que sembla que confon pàtria amb patrimoni. I la família Pujol sembla que és molt patriota de Catalunya i sembla que té tots els diners a fora. El teu partit sempre insisteix en la importància de la legalitat. Genera interès. El teu partit és moral, que sospita algú sense que tingués prova. Això també és moral. Genera interès perquè no es vol saber només d'on venen els diners, sinó per què una persona que és tan patriota i que s'estima tant Catalunya els té a fora i no aquí per generar riquesa aquí. Això també, home, això també m'interessa. A mi, això que ho fa. La família Pujol no és la família reial. I el senyor Pujol Ferrusola, primer, no té cap càrrec polític, però pel fet de ser fill del president Pujol, no és el príncep hereu, no sé si m'explico. I no té impunitat com sí que té aquest sentit. I per tant, en aquest aspecte, anem a ser clars, no volem ser puristes, siguem puristes amb tot. Això és així, perquè imaginin-se vostès que el fill del rei o una filla del rei ha comès algun tipus de delicte, resulta que, perquè ho així mana la Constitució, la família real està constituïda d'una sèrie de persones i aquestes tenen unes responsabilitats públiques pel sol fet de pertany a una família. Però, sisplau, deixem de fer prejudicis sobre les coses perquè estem generant un caos que no és necessari. Nosaltres no hem fet cap prejudici. Hem parlat del que intenten... No, hi ha gent que confon patriotisme amb cartera. I tenir el cognom... Espera't un moment. Això no et sembla un judici moral? Tenir el cognom de Pujol no vol dir que tu tinguis 32 milions d'euros. Això és una cosa que ha fet el fill. O sigui, tu no naixes amb 32 milions d'euros per ser Pujol. Imagino, eh? No ho sé, potser sí. I la discussió no és un problema de successió ni d'assimilació a la monarquia. El problema és que, el problema o el fet, és que el seu pare va ser president durant 20 anys. I es van teixir una sèrie de relacions que els ciutadans tenim dret a veure si algú de la seva família, el penques de la família, en el cas hipotètic que ho fos, aprofités aquesta xarxa. El tema a Catalunya, Bernat, el tema a Catalunya, i tots ho sabem entre periodistes, Àlex, el tema a Catalunya ven a Espanya. Ja ho sabeu, està tot arreu. Això tampoc no ho amaguem en aquest sentit. Però també ha sortit una cosa... Tot allò que té vinculació amb el tema de Catalunya... O sigui, de veritat... Però això no. Roger, Roger... Deixa'm un detall. Però això és un refugi... No, deixa'm un detall. Jo comparteixo amb tu, la idea que, evidentment, és part... El Ricard diu, potser m'ha faltat concretar el procés sobiranista per part de Convergència i Unió, sempre amb il·lusió. És que l'alarma social no s'ha generat pels mitjans de comunicació. Malauradament, s'ha generat perquè hi ha hagut molts casos de corrupció. I s'han de combatre, evidentment. Tancats, jutjats i fins i tot algú indultat. O sigui, hi ha hagut alarma perquè hi ha hagut
contingut per tenir alarma. El que sí que és veritat és que a vegades... Sí que és veritat que a les notícies no li donem la mateixa importància, però, per exemple, ha sortit informació dels ERES d'Andalusia a tot arreu, o sigui, no només és una cosa d'Andalusia. O la filla de Chávez, l'expresident de la Junta d'Andalusia, també va sortir, o sigui, és una cosa que va sortir i no podem estar sempre amb el victimisme d'això és contra Catalunya, no? Senyors, seguim endavant. Més coses que conformen l'actualitat d'avui dimarts. Alfredo Pérez Rubalcaba ha estat, ja ho sabem oficialment, formalment, el segon de la llista pel que fa a visites discretes amb Artur Mas. Avui hem sabut que el president i el líder del PSOE es van reunir diumenge passat en companyia, per cert, també del líder del PSC, de Pere Navarro. I el que s'està evidenciant és que el socialisme espanyol va per una via, que és reforma constitucional perquè no tingueu ganes de marxar, i el que diu el PSC és que no està per la labor, perquè una cosa no és incompatible amb el dret a decidir sobirà, per cert, de Catalunya. Jo crec que el Partit Socialista no sap molt bé on va, ni el d'aquí ni el d'allà. Ho sap perfectament en el moment en què ha votat i ha votat en contra del que ha dit el PSOE. Després d'anys... Ha canviat de criteri tres cops. Després d'anys i anys de sol·licitar per tot, per activa i per passiva. Escolta'm una cosa, a veure. Realment és un canvi històric, el del socialisme català. Jo he sentit al Parlament el senyor Pere Navarro, que va dir nosaltres ens abstindrem i no posarem pals a les rodes del dret a decidir. Després van votar en contra de la declaració de sobirania. Es van abstenir en el concepte de sobirania per després votar a favor un dret a decidir. És molt diferent. És molt diferent. Sí, jo també hi era a través teu al Parlament. Una declaració i van votar a favor. O sigui, que van canviar de l'abstenció... Ho coneixem perfectament. Justament aquest és el punt històric. El punt històric és que el catalanisme avui està molt més cohesionat que fa un any. Bueno, fa un mes. A mi el que em fa por és que per decidir el futur d'Espanya es reuneixin el senyor Mas, el senyor Rubalcaba i el Pere Navarro. Per què et fa? Anem a veure. Un és una persona que vol trencar Espanya, que és el senyor Mas. Un altre és una persona que no sabem ben bé què vol fer amb Espanya perquè canvia de l'abstenció al contra i al favor. I després Rubalcaba, un senyor que porta 35 anys alimentant aquest sistema, que el que està fent és trencar realment Espanya, o sigui que em fa molta por. És que tothom vol trencar Espanya. El resultat és que tots els tres a la fons volien trencar Espanya. No siguem infantils. Perdona, independentment del debat, deixeu-me tornar una mica al concepte de reunió secreta. No siguem infantils, per favor. És a dir, els líders, els presidents dels països, tenen l'obligació, a vegades, perquè tots sabem les pressions en què et veus sotmès, quan hi ha qualsevol tipus de reunió, per exemple, Mas Rajoy, a nivell públic, els contextos són... L'olla és tan potent que no es pot treure res de bo d'aquella reunió. Entenc perfectament que els polítics es reuneixin en secret. A més, això facilita després que puguis tenir un titular amb la paraula reunió secreta. Però aleshores, com hi ha una cosa amb l'altra? Home, si et pregunten, has tingut una reunió? Evita totes les reunions secretes. No necessàries. Però si et pregunten si vostè s'ha reunit o el president s'ha reunit, tens que dir que sí. Una cosa, 10 segons. Reunions entre polítics sí que pot ser normal que no es truqui a la premsa, però entre un president d'una comunitat autònoma i un president del govern, normalment són reunions visibles. Alguns contradictòries, declaracions complementàries, té raó el Constitucional a l'hora d'exigir això o al final estem fent volar coloms amb tot plegat? Jo respecto moltíssim la feina del Tribunal Constitucional, només faltaria, i si ve raonable demanar això, però jo crec que és d'una ingenuïtat tremenda. O sigui, són dues resolucions diferents, i el govern de Catalunya, com que ja sabem tots de quin peu calça, farà servir aquella que més li interessi, i és la que diu que és el que Catalunya té sobirania i la que trenca absolutament l'article 1 de la Constitució espanyola. Jo, la veritat, em sembla una miqueta de... Jo, sincerament, mai hauria pensat que el Tribunal Constitucional posés en ridícul el Parlament. I mai m'hauria imaginat a mi mateix dient tenen tota la raó del món, perquè si no estarem jugant... És que el Tribunal té tota la raó. Aclareixin-se perquè estan fent el ridícul. En què quedem? Estic amb tu, que per tant demostra justament el dubte que té el Constitucional sobre l'error estratègic que va fer Convergència i Esquerra amb la primera declaració. Per alguns instruments reconeix la sobirania plena i única de Catalunya, vull que ho reconegui també pel dret de continuar o no. David, si tu fas la consulta, pots dir aquesta resposta teva o et puc dir que jo vull decidir també continuar formant part d'Espanya. I tots els espanyols que reclamen el mateix titular que pot donar o bé o dos. Roger, en breu moment, independentment del que digui el Tribunal Constitucional o no, jo el que sé és que en dos euros...
una urbà. Va, més coses. Les reivindicacions, recordem-ho, de la plataforma d'afectats per la hipoteca quedaran possiblement i malauradament, i afegiria desgraciadament, en paper mullat. La nova llei hipotecària que s'està tramitant ajudarà precisament, Inés Arrimadas, a desactivar aquesta situació o encara la complicarà força més? Hombre, respecto a lo que se ha comentado en el vídeo, que es que parece que el PP no quiere incluir la dación en pago, a mí me parece muy mala noticia. Nosotros desde Ciutadans siempre hemos defendido la dación en pago porque nos parece algo de sentido común y de lógica. Es decir, tú tienes una hipoteca de una casa y si llega un momento que no la puedes pagar, cuando le devuelves las llaves al banco de la hipoteca, que se cancela tu deuda. Lo que ocurre hoy en día es que hay familias que tienen que dar su casa, es decir, que se van de su casa, que se quedan en la calle y que encima siguen teniendo una deuda con el banco que probablemente no podrán pagar nunca. Eso es a todas luces injusto. Respecto a la manifestación. Y respecto a la manifestación, yo creo que se está equivocando la plataforma. Se está equivocando pues porque están radicales. Todas las bandas, ¿eh? Vamos a ver, yo defiendo lo que defienden, que se incluya la dación en pago en este caso, por supuesto, y de Ciutadans lo hemos pedido incluso pero en el Parlamento. De la forma, digamos. Pero es que creo que se equivocan, primero, porque no van a conseguir nada, y segundo, porque lo que están haciendo es radicalizarse. Avui es una no eran escratxes, tot i així, eran protestas de mando a seus. No digo, bueno, estos son las protestas, ha habido escratxes también. Es un movimiento tan transversal, que está reuniendo a gente tan diferente, que en el momento en el que se radicalicen, les están dando también excusas al Partido Popular para justificar su posición. Yo creo que por eso se equivoca. S'havia fet un moviment, deixem-ho dir-ho així, simpàtic perquè era... tot i que era de pressió, era un moviment alegre, era un moviment positiu i era un moviment transversal. I ara és un moviment anti-PP i és un moviment violent. L'han fiat absolutament. Voler simplificar una llei. El Tato, perdona, Roger, amb això que acaba de comentar la Inés i de passar. Això que deia el Bernat, simplifiquem la dació en pagament com és a la primera vivada. Per exemple, amb això és lògic. Es miri que es perdona. És que això no pot ser una mesura aïllada. És que això de la dació... Mutua, d'aquell que fa negoci i aquell que... La dació en pagament no solucionarà per si mateixa tot el problema hipotecari. És una mesura més i s'ha de regular també la força de les entitats financeres. És a dir, no és una solució. Un últim titular, sisplau. Ho deixem aquí. Per cert, dos apunts musicals. Tu que ets un malhomen, Bernat. No, sense. David Alvira, un plaer com sempre, Inés Arrimadas també i Àlex Salmón. De veritat, gràcies a tots per haver-nos acompanyat. La Rambla torna demà a la nit, a BTV, en directe, com sempre. Adéu-siau, bona nit.